Copa Generalitat recull els millors equips tradicionalment de la Federació Catalana, tot i que amb el canvi de format en els últims, penso que són 5 anys, ara és diferent, es juguen 4 partides individuals per classificar en cada ronda. Aquí es pot veure avui un nivell molt alt, primera perquè tenim els equips classificats per la final a 4, que són els millors en aquesta temporada. Tenim avui grandíssims jugadors jugant i, a més, també les condicions d'aquesta bolera i el patró d'avui afavoreix a veure moltíssimes bones partides. Bé, la Copa Generalitat podríem dir que és l'equivalent de la Copa del Rei al futbol. Aleshores, en el bowling tenim 2 competicions importants, una és la Lliga i l'altra és la Copa Generalitat, aleshores és un dels 2 grans premis que tenim aquí. Té un format que és molt diferent, no? És un quadre eliminatori, aleshores tu jugues tot en una competició, això li dona molta emoció, molta adrenalina i això fa que sigui una competició molt més maca. Porto més de 15 anys jugant. Aquest esport m'ha donat amics, m'ha donat desconnexió, m'ha donat viatges, m'ha donat competició, aleshores és un esport únic, molt tècnic, és molt diferent, és increïble.